Hola a tothom! Avui ens submergirem en una tradició cultural que és simplement una passada. Un esclat de música, de color i, sobretot, de comunitat. Prepareu-vos, perquè avui descobrim junts la història de la muixeranga. A veure, comencem amb un petit enigma. Què pot ser un ball, una cançó i una torre humana tot a la vegada? Sembla impossible, oi? Doncs no és. La resposta és, efectivament, la muixeranga. Val, anem per parts. Per entendre bé què tenim entre mans, primer hem de desgranar una mica què és exactament la muixeranga, perquè té la seva gràcia. El primer que hem de saber és que oficialment se la considera un element festiu. I què vol dir això? Doncs bàsicament que no és només un espectacle per mirar i prou. No, home, és una peça clau, el cor d'algunes festes tradicionals. I aquí ve el millor de tot, el que fa que sigui tan especial. La paraula muixeranga no vol dir només una cosa, en vol dir tres. Per una banda, és el ball, aquests moviments plàstics que es fan al carrer. També és la música, aquesta melodia que se't fica al cap i ja no surt. I, com no, són les figures humanes, aquestes torres impressionants, els castellets que s'enfilen amunt. Són un símbol brutal d'esforç i de treball en equip. D'acord, ja sabem què és. Però d'on surt tot això? Anem a veure quines són les seves arrels, que ja avancem són ben valencianes. Això és important que quedi claríssim. La muixeranga és valenciana de socarrel, un autèntic símbol de la seva cultura. No és una cosa que es trobi, posem per cas, a Madrid. No, és d'aquí, de la comunitat valenciana. I aquesta tradició segueix ben viva, I no en un sol lloc. Com podem veure aquí, hi ha diversos pobles que en són bressol. Tenim el Forcall, a Castelló, o l'Alcúdia, a València, per exemple. Són llocs clau. Però, tot i que hi ha diversos llocs on es fa, si n'haguéssim de destacar una, només una, seria la d'Algemesí. Aquesta és, sense cap mena de dubte, la més coneguda de totes, la que té més anomenada a tot arreu. Molt bé, ja tenim el ball, tenim les torres, tenim l'origen, però falta una cosa essencial, el so. Una muixeranga sense la seva música no seria una muixeranga. Anem a veure quins instruments li posen la banda sonora. Doncs la música de la muixeranga la fan bàsicament dos instruments clau. Per una banda, el tabal, que s'encarrega del ritme, de la percussió, i per l'altra, la dolçaina, que és qui porta la melodia, amb aquell so de vent tan característic. Comencem pel ritme, pel cor de la festa. Aquest és el tabal. També se'l coneix com a tabalet. És el tambor que marca el puls de tot, el que fa que tot vagi alhora. I com sona? Doncs és ben senzill. És de percussió. S'ha de colpejar la superfície, que és una membrana, normalment de pell. I amb aquest so, pam-pam, es marca el ritme, el pas. Li dona tota la solemnitat al moment. D'acord, ja tenim el ritme. Anem ara a la melodia. Passem a la dolçaina, que seria com la veu principal de la muixeranya. I una curiositat, la persona que toca aquest instrument té un nom propi. No és un músic de dolçaina, no. És el dolçainer o la dolçainera. I ara, atenció a aquest número, el 2. Què hi té a veure el número 2 amb la dolçaina? Sembla estrany, oi? Doncs és la clau de tot. Doncs aquí està el secret. El so tan potent i especial de la dolçaina ve d'això, la seva llengüeta doble. Són dues làmines, la part per on bufa qui la toca. I aquesta construcció, aquesta doble canya, és el que li dona aquell timbre tan vibrant i únic. És la seva ànima. Al final, la muixeranga és molt més que torres i música, oi? És unió, és confiança mútua, és comunitat. I tot això ens fa pensar, quines altres tradicions coneixem d'altres llocs del món que aconsegueixin crear aquest vincle tan fort entre la gent? És una bona pregunta per reflexionar sobre el poder que té la cultura per unir-nos. Fins aviat!